És l'aprovació de l'acta del dia anterior. Com l'acta no està preparada perquè s'han trobat unes deficiències i la del mes i la d'extraordinari perquè hem fet dos plenaris, la deixem per al proper plenari. El segon punt de l'ordre del dia és una proposta del grup Compromís per instar a la Conselleria de Sanitat a crear un departament de salut propi en la zona de l'Hospital de Llíria. Llegim els acords. Bueno, en relación con esta, ¿leo la parte dispositiva? Sí. Si os parece. Per tot això, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, reorganitzar el mapa sanitari actual com una oportunitat per aconseguir garantir l'accés a la cartera bàsica del Sistema Nacional de Salut a la població més distant del departament. Segon, segregar un nou departament de salut a la zona corresponent a l'Hospital de Llíria, centres de salut i consultoris auxiliars per tal d'adaptar millor els serveis sanitaris a les necessitats peculiars de l'àmbit rural, tal com es produeix el nostre sistema sanitari al departament de Requena. Tercer, millorar la dotació de l'Hospital de Llíria en les mancances que pateix, incorporant a la carta de serveis que presta els d'atenció als parts i l'hospitalització de pediatria. Quart, l'elevació per part de l'Ajuntament d'esta moció i dels seus acords a President de la Generalitat, Conselleria de Sanitat, Grups Parlamentaris Corts Valencianes, Agència Valenciana de la Mobilitat, Hospital Arnau de Vilanova, Llíria. Cinquè, publicar en la web municipal nota en la que es dona compte del contingut de la present moció i de la petició de l'Ajuntament a la Conselleria de Sanitat. Torn de paraules. Passem a la votació. Vots a favor? Unanimitat. Explicació de vot. Sí, nosaltres hem votat això que sí, perquè... Sí. Des del nostre grup hem votat que sí, precisament per tot el temps que es porta ja denunciant des del Consell de Salut de l'Àrea, precisament de l'Hospital de l'Arnau de Vilanova, la mancança de totes aquestes deficiències no sols en pediatria i obstetrícia, sinó en traumatologia i una altra sèrie d'especialitats i en el tema de l'hemodinàmica. Sols demanar que s'entenga que el que durant 20 anys s'està desfent en la sanitat pública perquè no s'estava dotant de recursos no se va poder solventar en un any. Intentaré que sigui així perquè aquesta és una de les àrees més denses que n'hi ha, que està al voltant dels 3.000 habitants i el lògic és que es faci. Sé que des de la Conselleria estan estudiant en aquest moment la reordenació de tots els recursos, igual que la reordenació de reds entre uns hospitals i altres per les especialitats. Per tant, no fem més que alegrar-nos que la població pugui demanar l'assistència en condicions en la red en la República. Gràcies. Moltes gràcies. Passem al segon punt de l'ordre del dia, el número 3, que és una declaració institucional sobre la discriminació contra les persones per la seva orientació sexual. La declaració és que jo vull llegir-la. La dispositiva. Declaració sobre la discriminació de les persones de la seva orientació sexual, identitat de gènere i o la seva expressió amb motiu del 17 de maig, Dia Internacional contra la LGTB-fòbia. Per tot allò anteriorment exposat, el ple de l'Ajuntament de l'Eliana es compromet a primer, realitzar una denúncia explícita de l'homofòbia, lesbofòbia, bifòbia i transfòbia. Segon, contribuir en les competències que li són propis a aquest Ajuntament al desenvolupament i aplicació de totes les mesures previstes en la legislació vigent contra tota la discriminació per orientació sexual, identitat de gènere i o la seva expressió i diversitat familiar amb la finalitat d'erradicar de la nostra societat qualsevol tipus de LGTB-fòbia en l'àmbit familiar, escolar, laboral, social i o polític. Tercer, que com a gest de suport i sensibilitat del govern municipal i de la resta de forces polítiques davant la LGTB-fòbia, s'entenga
un missatge social s'estenga un gran missatge social a l'edifici de l'Ajuntament cada 17 de maig. Quart, col·laborar amb tots els mitjans necessaris amb l'educació i sensibilització social pel reconeixement de la igualtat social i real i el respecte als drets de lesbianes, gais, transsexuals i bisexuals. Cinquè, incloure la diversitat afectivo-sexual i familiar com a tema en els programes de formació del personal municipal, especialment als cossos de seguretat locals. Sisè, sol·licitar a les Corts Valencianes l'aprovació d'una llei contra la LGTB-fòbia i per la igualtat real i efectiva de les persones LGTB. Setè, instar la Conselleria d'Educació a que elabore protocols d'actuació específics per a la detecció de casos d'assetjament escolar per l'orientació sexual o identitat de gènere i l'expressió d'aquesta. De la present declaració institucional es donarà trasllat als grups parlamentaris de les Corts Valencianes i a la Conselleria d'Educació i a les associacions de les lesbianes, gais, bisexuals i transsexuals del País Valencià. Com és una declaració institucional, suposa que no hi ha que votar-la, estem tots d'acord, l'hem fet a comuna. D'acord? Anem a passar al quart. Sí, senyora, de totes formes me gustaría aclarar que evidentemente es una declaración institucional, pero que como concejal de la área de igualdad, en definitiva lo que estamos haciendo es un reconocimiento institucional sobre la realidad de la LGTB-fobia, pero que en este municipio la mayoría, si no todas, las actividades que se piden en la declaración institucional las estamos realizando ya, en la mayoría de los casos, con el mismo requerimiento que se hace en este requerimiento, perdón por la redundancia, y que en este momento no hemos colocado la bandera arcoíris el 17 de mayo, porque en un pleno anterior pues se quedó que lo de las banderas tenía que haber una resolución por parte de Secretaría para que pudiésemos tener claro que se podían poner, pero que está pedida ya para colocarla en cualquier situación y circunstancia. Moltes gràcies. Passem al següent punt de l'ordre del dia, que en aquest cas és una moció del grup del Partit Popular sobre cartells en la propaganda electoral. Bueno, yo no parte... Disposición de toda, por favor. ¿La de toda? El Grupo Municipal Popular, perteneciente a este ayuntamiento, en uso de las atribuciones que le son propias y de conformidad con lo dispuesto en el Reglamento de Organización, Funcionamiento y Régimen Jurídico de las Entidades Locales, formula la siguiente moción. Como hemos podido observar en las anteriores elecciones, el mobiliario urbano de nuestra localidad ha sido objeto de numerosas pegadas de carteles, carteles que los diferentes partidos políticos colocan fuera de los lugares habilitados y que merman la calidad de vida de nuestros vecinos. Nuestros parques, rotondas, contenedores, etc., son objeto de la pegada indiscriminada de carteles electorales que jamás se retiran y que ensucian nuestras calles. Desde el Partido Popular de Leliana, consideramos que cada partido político debe hacerse responsable de sus actos y de mantener limpio nuestro pueblo. Los representantes públicos debemos velar por el cumplimiento de la ley y entendemos que los lugares habilitados por la Junta Electoral son más que suficientes para pegar los carteles y la propaganda electoral. Existe una ley electoral, está para cumplirla, y la obligación cívica de mantener nuestro pueblo en buen estado. El Partido Popular de Leliana, ante esta situación, quiere someter a la consideración del Pleno la aprobación del siguiente acuerdo. A. Que desde los servicios públicos del Ayuntamiento de Leliana se notifique al portavoz responsable del partido político que pegue algún cartel o tipo de propaganda electoral fuera de los lugares habilitados por la Junta Electoral para que en el plazo de 24 horas lo retire y limpie la zona. B. En el caso en el que se detecte que existen carteles o tipo de propaganda electoral fuera de los lugares habilitados por la Junta Electoral y no se retiren en el citado plazo de 24 horas, que se dé traslado de la citada denuncia al secretario del Ayuntamiento como delegado de la Junta Electoral para que éste la remita para su resolución a la Junta.
Torre de Paraguas. ¿Tiene la palabra el señor Martínez? Sí, buenas tardes. Vamos a ver, desde Ciudadanos pues quedamos un poquitín extrañados de la moción del Partido Popular, puesto que realmente lo que recoge es lo que marca la ley. Exacto, únicamente lo que marca la ley. Es más, en comisiones es cierto que se debatió el tema y hubo un partido, concretamente Izquierda Unida de los Verdes, que propuso proponer dentro de la moción para las próximas elecciones, no para esta, porque no había tiempo, la ampliación de los lugares públicos donde colgan los carteles. Porque realmente, a pesar de que el Partido Popular dice en esta moción que hay sitio más que de sobra, nosotros consideramos que efectivamente no hay sitio suficiente, que sería conveniente poner carteles al principio de las urbanizaciones o dentro de cada urbanización, y así nos evitaríamos el que todos nosotros peguemos carteles donde no debemos. Pero realmente lo que es la moción en sí es lo que marca la ley. Por tanto, con estando de acuerdo con la moción, por otro lado, nos hubiera gustado que se hubiese recogido el espíritu de intentar poner para las próximas más lugares donde poner carteles. Por lo tanto, nuestro voto va a ser abstención. Muchas gracias. ¿Sí? ¿Señor Ibáñez? Sí. Sí, buenas tardes a todos. Sí que es verdad que lo que pedimos es que se cumpla la ley, y es evidente que pedimos que se cumpla porque nos ha cumplido. Nos ha cumplido por, entre otros partidos, partidos que están en este pleno. Como queremos que se cumpla, siempre hablamos de que cumplir la ley parece algo que es evidente que lo vamos a hacer, pero como no lo hacemos, tenemos que reiterarlo. Si se abstienen, bueno, lo sentiré mucho, espero que por lo menos salga aprobada, que creo que sí que va a salir. Y desde aquí lo que reiteramos es que no coloquen fuera de lo que mata la Junta Electoral, si no nos parece bien lo que mata la Junta Electoral, que lo hablamos en comisión. Estamos dispuestos a solicitar que se mejore, cosa que se solicitó por todos los partidos. Es de extrañar que me digan en primera persona que todos pegamos carteles fuera de los lugares habilitados. Hasta donde yo sé, el Partido Popular jamás ha pegado fuera de los lugares que habilita la Junta Electoral. Y sobre todo, ya que los pegan fuera de la Junta Electoral, de los lugares habilitados, lo que me gustaría es que se limpiara. Todavía podemos ver rotondas, el mercado municipal, lugares públicos, mobiliario urbano, que está lleno de carteles de hace más de un año. Y es una vergüenza. Y lo tiene que limpiar el ayuntamiento, que lo pagamos todos, porque se repercuta contra los partidos que incumplan. Muchas gracias. Pasen la palabra al señor Benítez. Sí, brevemente, esta moción va a tratar en la comisión informativa. Sí que se va a reconducir, porque se van a vacunar el propio ayuntamiento y es la Junta Electoral la que tiene la competencia per a dir-ho. Per tant, no podem dir una altra cosa més que sí. Bueno, pues passem a les votacions. Vots a favor de la moció del Partit Popular. Tu també, Carlos. Vots en contra. Abstencions. Me gustaría explicar mi voto, señora. Sí, sí. Sí, va en la dirección de lo que ha dicho el compañero de Ciudadanos. Evidentemente, nadie estamos aquí por ensuciar de una forma discriminada, pero bueno, yo creo que desde los albores del inicio de esta democracia que estamos viviendo, donde todo el mundo ponía carteles en todas partes, a lo que está habiendo ahora hay una gran diferencia. Lo que sí que me parece una cuestión que podría incluso determinarse partidista es que con cuatro puntos donde hay en este municipio donde se pueden poner carteles oficiales y donde el 90% de los puntos son de uso de los dos grandes partidos mayoritarios, pues dentro de los partidos minoritarios tenemos muy pocas posibilidades de que se visualice a esos partidos dentro de las elecciones. Creo que sería de justicia que haya muchísimos más sitios donde se puedan poner carteles, que los partidos minoritarios puedan poner al menos un cartel y entonces en ningún sitio se tendría que enguarrindongar nada. Claro, de esta moción no se desprende que eso sea así y por tanto mi voto es la abstención. Pasemos al segundo orden del día. Es una moción en este caso del Grupo Ciutadans para adecuar a los parques municipales los infantiles de la Llana en diferentes etapas. Es por
a fin de garantizar el disfrute de todos los niños y las niñas en los parques de Leliana, desde el Ayuntamiento debemos comprometernos a garantizar la existencia de parques de accesibilidad universal. Por todo lo expuesto, el Grupo Municipal Ciudadanos presenta las siguientes propuestas de acuerdo. Adecuar los parques municipales de ocio infantil de Leliana en distintas etapas. Primero, la incorporación de elementos infantiles de accesibilidad universal a corto plazo, al menos en uno de los más significativos parques de cada una de las urbanizaciones y casco urbano de nuestro municipio. Segundo, adecuación de todos los parques municipales de ocio infantil de Leliana a la accesibilidad universal en un horizonte temporal de 3 años. Tercero, compromiso de integración de elementos de ocio de accesibilidad universal en el planeamiento y construcción de los futuros parques de nuestra población. Cuarto, impulsar y promover la inclusión social, favorecer la comunicación y la interrelación social de los niños, familiares, cuidadores y resto de sociedad civil de nuestra población. Quinto, asumir con cargo al ejercicio 2016 los cambios que técnicamente sea posible realizar durante lo que resta del mismo e incluir partida presupuestaria en el presupuesto municipal del 2017 para realizar los puntos de esta propuesta de acuerdo. ¿Torre de paraules? Sí, buenas tardes. Vol presentar una esmena, si puede ser. Primer que la presente y después segundo. Val, referent a aquest punt, que jo crec que la majoria estem totalment d'acord, perquè els elements d'oci infantil deuen d'estar acoplats a l'accessibilitat, que ja s'ha fet en algunes parts d'ací de l'Ariana, l'únic seria dir-li, evidentment, que anem a continuar, que és l'ànim, que a partir del 2017, que s'ha deixat un horitzó de 3 anys, però sols en el últim punt que fica assumir en càrrec a l'exercici 2016, el 2016 els pressupostos estan aprovats ja, i per tant, a no ser que tinguin una subvenció o alguna entrada diferent de diners, els pressupostos estan aprovats. L'única esmena és així, que exclusivament en el 2016 siga en funció de que tinga una nova entrada de diners o de subvenció per aquest tema. Lo demés estaríem tot d'acord. Per la nostra part, no hi ha ningú problema si a la fi i a la postre no hi ha possibilitat de regressar en el 2016, però esperem que una vegada ajustat el pressupost, els números finals, el senyor Pérez, com sempre, us pugui sorprendre que al final tinguem diners per gastar. Per tant, nosaltres ja contenem això. De totes maneres, no obstant, el que sí que demanem realment nosaltres de lo que és la moció, està clar que afortunadament els parques nostres tenen pràcticament una accessibilitat molt, molt senzilla per a les persones de mobilitat limitada, però avui en dia n'hi ha ja una sèrie d'elements en quant a columpios, casetes, etcètera, que està avançant molt en això i crec que seria molt interessant que no perdem el fil. Sí que és de veres que hi ha parques que tenen alguna dificultat. Llavors, hi hauria que fer un estudi, hi hauria que valorar-lo, hi hauria que facilitar l'accés, no ja a xiquets, sinó inclusive als pares i a les persones que van en mobilitat reduïda, perquè, clar, tots tenen dret a actuar. I els xiquets avui en dia, la veritat és que s'avança molt. Entres en internet i trobes xocs que nosaltres no tindrem en el parque, però bueno, no dic que siguin tots els parques, però per almenys alguns significatius. I ara, en un temps, continuarem siguent una ciutat com toca. Gràcies. Moltes gràcies. Passem a la votació. Evidentment. Vots a favor? Unanimitat. Passem al punt número 6 de l'ordre del dia. En aquest cas és una moció que presenta Esquerra Unida, Esverd, Sumem, sobre els usos no agraris de herbicides químics al terme municipal. Amb tot l'anterior, donada l'existència d'alternatives viables als herbicides químics mitjançant mètodes mecànics i des del principi de precaució a tenir en compte per les autoritats públiques, aquest Ajuntament aprova la següent moció en relació amb l'ús no agrari d'herbicides en el terme municipal. Primer, per tal de protegir els seus veïns, les aigües i el patrimoni natural del municipi, l'Ajuntament de Leliana no autoritza l'aplicació d'herbicides per a cap tipus d'ús no agrari en els espais d'ús públic, carreteres o xarxes de servei en la totalitat del terme municipal, sol·licitant que els treballs d'eliminació de vegetació es realitzin amb mètodes no químics.
Segon, l'Ajuntament es compromet a realitzar una campanya informativa a les seves veïnes i veïns per evitar l'ús domèstic d'herbicides, que, tal com també recomana el Reial Decret 1311/2012, prengui les mesures oportunes per sensibilitzar e informar a la població dels riscos per a la salut i el medi ambient que suposa l'ús dels herbicides químics, també pel que fa als seus usos agraris, a fi de fomentar una reducció del seu ús agrari i una aplicació en condicions de seguretat. Tercer, per tal de contribuir a garantir que aquesta mesura sigui efectiva amb efecte multiplicador beneficiós a nivell supramunicipal, l'Ajuntament de l'Eliana es dirigirà al més aviat possible als ajuntaments de la comarca sol·licitant que prenguin mesures en la mateixa línia. Quart, així mateix, aquest Ajuntament es dirigirà al més aviat possible a la Conselleria de Transports i la Conselleria de Medi Ambient, a la Diputació Provincial i al Ministeri de Foment, sol·licitant l'abandó immediat de l'ús d'herbicides en el tractament de les cunetes de la xarxa viària que passi pel terme municipal perquè la protecció de la salut de les persones i del medi ambient en el seu municipi siga realment efectiva. Cinquè, l'ús d'herbicides com el glifosat serà substituït per mètodes no contaminants que no danyin a la salut ni el medi ambient, incloent mètodes mecànics i tèrmics que ja s'apliquen en la majoria dels països de la Unió Europea i amb més potencial de generació d'ocupació o fins i tot el pasturatge. ¿Dos de paraules? No, simplemente, pues solo una cuestión. Como no se ha leído el título, fundamentalmente los herbicidas químicos con los que se ha estado trabajando en los últimos tiempos, que ahora nos explicará nuestra compañera Mercedes, que ya se está empezando a dejar de trabajar con él, es el glifosato, que es un herbicida químico de la compañía Monsanto, que se ha hecho con la mayoría de herbicidas del mundo y por eso se ha intentado implantar en todo el mundo y por eso queremos que deje de hacerse. Sí, sols explicar que ja des de principi de març es va rebre a l'Ajuntament de la Federació Valenciana de Municipis i de la Direcció General de Salut Pública les recomanacions de que se deixarà d'utilitzar. Immediatament se comunica a l'empresa, tant el neteja viària com a jardins, com els operaris que treballen en el cementeri municipal i el cementeri parroquial, se'ls va notificar que deixarà d'utilitzar-ho. Per tant, des de principis de març no s'està utilitzant en la Diana en cap lloc. Evidentment, jo m'imagine tota la resta d'administracions ho faran perquè es va enviar la notificació des de la Direcció General, però el fet d'aprovar aquest tema sí, encara que ja s'estigui fent, és més per a que la ciutadania també sàpiga, perquè potser no així ja no s'està utilitzant, però potser no se sabia, sàpiga que tots els tractaments fitosanitaris, a banda que està la regulació que des d'octubre no pot comprar ninguna persona que no tingui el carnet de manipulador, no pot utilitzar ni tan siquiera adquirir els productes en les tendes, que estaran adequades per a ell, aquest producte en si ja no s'està utilitzant en la Diana i no es deu d'utilitzar per les seues conseqüències que està per tal de... Entonces, en aquest moment jo crec que val la pena, perquè si no jo havíem dit que no, perquè ja s'estava fent, però crec que val la pena que la ciutadania quede consciència de que efectivament així ja no s'utilitza. Gràcies. Passant a la votació. Vots a favor de la moció d'Esquerra Unida i Verds. Unanimitat. Passem al següent punt de l'ordre del dia, en aquest cas ja és la informació municipal. I en quant a la informació municipal, es dona compte i està a disposició dels senyors regidors de resolució d'aquesta alcaldia, de la número 429 de 19 de febrer de 2016 a la número 1257 de 23 de maig de 2016. També es dona compte de la resolució 1232/2016 per la que s'aprova la tercera pròrroga del conveni de col·laboració amb la Diputació de València i l'Ajuntament de l'Eliana per el manteniment del Centre Municipal de Formació de Persones Adultes. I en quant a la informació econòmica, és la informació econòmica de l'execució pressupostària corresponent al primer trimestre del 2016. D'acord amb el regulat per l'ordre 2015/2012 de 1 d'octubre, per la que se desenvolupa, se desenvolupa les obligacions de subministrament d'informació previstes en la llei orgànica 2/2012 de 27 d'abril d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera,
es dona compte de l'informe trimestral del compliment dels objectius d'estabilitat pressupostària, de la regla de gasto despesa i del límit d'endeutament. Ara passem ja als precs i preguntes. Senyora López. Moltes gràcies. Tinc dues preguntes. La primera és que sabem que ha signat un pacte per a promoure accions i polítiques de millora del Parc Natural de Túria per als municipis, Ribarroja, Villamarxant, Manises, Pedralbes i València, complementen l'Origuilla, Lliriatges, Paterna i Quart de Poblet. Volem saber per què no està la Llana en aquest pacte. Doncs que som una zona d'influència per proximitat del Parc Natural del Túria. I també perquè el ple del 28 de setembre de 2015 ja van presentar tres mocions en referent al Parc Natural i es va aprovar per unanimitat. Entonces, saber un poc com està el tema d'aquest pacte. Per altra banda, en referent a la notícia publicada al diari del Levante sobre la revisió del pacte del govern signat pel PSOE, Esquerra Unida, Verge, Madeliana, tinc dues preguntes. La notícia de que es revisa el pacte perquè ja està tot realitzat i si es va deixar revisar, en què va consistir ara? Sí, està... Te contesto el primer i després preguntes el segon. A veure, respecte a lo del Parc Natural del Túria, tindrem una reunió la setmana passada on sabrem establir els estatuts que regien el Parc Natural del Túria, els ajuntaments que formaven. Nosaltres no podem anar, però se ficarem en contacte amb l'alcalde de Ribarroja, que és el promotor d'aquest acord, i ens han passat els estatuts, estem revisant-los i després els portarem al plenari per a la seva aprovació. Però sí que estem a saber. Respecte a la segona pregunta era... En referent a la notícia publicada al diari Levante sobre la revisió del pacte de govern signat per el PSOE, Esquerra Unida, Verge, són dues preguntes. La primera és si es té que va revisar el pacte perquè ja s'ha tot realitzat o si ve la notícia perquè s'ha revisat i en què va consistir. No sé si ets una cosa bé abans de lo que ha dit l'alcalde en el seu permís, que a lo que has comentat abans estàs fent referència a una associació de municipis del Parc Natural, perquè en la Junta Rectora del Parc Natural sí que forma part, que és la Junta Col·legiada. Això era una associació de municipis en la que també formarem. I d'esta segon, pues, les notícies que deixen en la premsa no manen les passen els periodistes i donen l'interès que li vull donar. Més preguntes? Gràcies, senyora Carte. Lo mío sería un ruego que nos han trasladado unas vecinas de nuestro pueblo, que como sabe ayer la procesión del Corpus Christi, tras la finalización de la misma, es tradición que los niños de comunión vayan a los distintos altares a hacerse fotos. Bueno, pues ayer, o sea, ayer por la tarde, esto no pudo ocurrir porque una barrera municipal, tan como trasladan los vecinos de muy malas maneras, prácticamente les dijo que lo quitaban ellos o se lo llevaban por delante. Entonces sí que nos gustaría que para años sucesivos se mantuviera esta tradición y se permitieran que fueran 10 o 15 minutos para que los niños pudieran hacerse las fotos. Gracias. En primer lugar, pedir disculpas públicamente por lo que ocurrió ayer con la barrera municipal, aunque sí es cierto que la barrera tenía orden de no comenzar a realizar sus trabajos hasta las 9:15 de la noche. De hecho, yo personalmente fui la que salí detrás de ella, la alcancé en el primero de los altares y le dije que parara y volvieran a comenzar los trabajos a las 9:15. Y espero que no vuelva a ocurrir para el año próximo. ¿Más preguntas? No n'hi ha més preguntes de regidors, doncs donem per conclosa la sessió. I ara sí que és el torn de pregs i preguntes dels veïns. El que tinga que intervindre, que s'alce, que diga el nom i el cognom i intentarà respondre-los. Hemos hecho un escrito,
visto de entrada, hemos presentado unas firmas porque pensábamos que lógicamente podría ser más interesante el respaldo. Voy a hacer la lectura. A don Salvador Corri Catalás, el alcalde del Ayuntamiento de Oliana, los abajo firmantes, socios de la Asociación Salamandra, alumnos en general de los talleres impartidos en la EPA y vecinos de nuestro pueblo, conocedores de este servicio que tantos años estamos disfrutando en la Eliana, con resultado altamente satisfactorio para todos, manifestamos. Primero, que tenemos conocimiento de que para el próximo curso la adjudicación de las clases a impartir se realizará mediante una nueva vía. Nuestra confianza en que el Ayuntamiento considere nuestro deseo de continuar recibiendo este servicio con nuestros profesores actuales y condiciones similares, en evitación de que se pudiera repetir la situación que todos sufrimos hace 3 años. 3. Que estamos muy preocupados por la continuidad de este servicio, que dudamos pueda ser prestado por otro adjudicatario con la calidad y resultados obtenidos por la Asociación Salamandra. 4. Nuestro convencimiento de que esta experiencia formativa y social que la Asociación Salamandra desarrolla en la Eliana debería ser valorada positivamente en el baremo de adjudicación de la nueva plica, del mismo modo que debía valorarse la dilatada experiencia con que cuentan los actuales profesores. 5. Que se trata de la única asociación de estas características que existe en toda la comarca, por lo que consideramos que debería potenciarse como algo muy positivo y diferenciador para este consistorio que usted preside. Por todo lo expuesto, los abajo firmantes solicitamos que tenga en cuenta nuestros argumentos. Muchas gracias. Sí, he dicho el número, ¿no? Bueno, perdón. Por aquí estoy entrada 922. Gracias. Somos muy asociados. No, ¿qué es y las firmas? Bueno, sí, buenas tardes. Efectivamente, como estabas comentando, Lourdes, tiene que salir a nuevo concurso todo lo que es los talleres que estáis recibiendo, porque si recordáis y si no podéis disponer, porque está en el acta de esta portada web, el pasado mes de septiembre de 2015, en el pleno del día 28, sabéis que ya se trató este tema. Con todo lo que el concurso que tenía que justificar la Asociación Salamandra para el curso escolar 2013-2014, cuando disteis, sí que había algunos documentos que pues, no se ajustaban al ordenamiento, había pues, algunas deficiencias en esos documentos, con lo cual pues sí que la plica que hasta entonces se regía pues tenía que haber salido ya el año para este curso escolar que habéis realizado, tenía que haber salido ya a licitación. En ese pleno que os estoy comentando, con un acuerdo plenario, pues con los votos además a favor del Partido Socialista, de Sumem, Esquerra Unida, Verds y de Ciutadans, pues ya atendiendo al criterio de proporcionalidad que nos comentó el secretario que estaba entonces, que hace referencia al beneficio que suponía para los vecinos estos talleres, pues ya aprobamos lo que era la prórroga para que no hubiera ningún perjuicio para los vecinos ni las vecinas de la Eliana, y este curso escolar lo habéis podido realizar hasta que acabéis durante el mes de junio. ¿Vale? Si no hubiéramos aprobado eso, ya tendría que haber salido a licitación y este curso ya no hubierais podido seguir en estas condiciones. O sea, si hubieras seguido la Asociación Salamandra, hubiera ganado el pliego de condiciones, el concurso, pues lo hubierais hecho con ellos. Aprobamos esa prórroga, pero también tenía que salir a licitación. O sea, os doy toda esta explicación porque es imprescindible, vamos, no tiene que salir sí o sí a concurso para el próximo curso escolar. Lo que sí que desde el equipo de gobierno también consideramos lo que nos estáis planteando. Creemos que todo este proyecto educativo tiene que regirse también por unos criterios, debería valorarse unos criterios de calidad y que la oferta formativa se ajuste a los máximos criterios de calidad y a vuestras necesidades y todo lo que estáis planteando los vecinos y vecinas y que venís desarrollando durante este tiempo. Por eso estamos retrasando. En estos momentos están en nuestros servicios jurídicos porque están valorando y están buscando a ver de qué forma
se pueden establecer estos criterios que valoren esta calidad que estáis planteando y darle forma, ¿vale? Nos estamos retrasando porque estamos intentando ver todos los tipos y las modalidades que caben. También es verdad que el señor secretario lleva una semana y pocos días, ¿no?, incorporada. Pero bueno, su compromiso es darle también la máxima premura y celeridad a este tema. Los criterios, lo que nos permita la normativa y lo que nos permita la legalidad. De Lourdes y a todos los representantes que estáis aquí de la asociación, de alumnos de los talleres de Salamanca, lo que no nos vamos a poder desviar en ningún momento es de lo que marca la normativa y la legalidad. Lo estamos intentando, vamos a estudiar todas las posibilidades y, por supuesto, los vecinos y las vecinas contaréis durante el próximo curso con estos talleres y esperemos que con la misma calidad que hasta ahora. Se trata, de que la legalidad, de que presenten papeles que se piden. No, la legalidad me refiero a los criterios, porque es que estamos a los criterios para valorar lo que es la ley aplicada, la ley de contratación. Pero hay que presentar una serie de documentos. Sí, bueno, la ley de contratación, según lo que se va a presentar, el nuevo pliego de condiciones te exige unos criterios económicos. Y estamos valorando a ver si, porque estamos viendo algunas formas que no nos permite poner esos criterios que nos estáis pidiendo vosotros, como es el tema de la experiencia de los profesores y demás. Entonces, ya os digo, los servicios jurídicos están intentando ver qué otra forma jurídica para que quepa y se valore la calidad. Por eso lo estamos valorando también los servicios jurídicos, ¿no? Porque yo en estos momentos tenemos de calidad. Cristina, una pregunta de algún veín. Hola, buenas tardes a todos. Soy Mireia, forma de Boluda, ciudadana de La Liana y propietaria del restaurante La Salada, situado en Avenida Escortes Valenciana, número 27. Voy a exponer un poco mi problema y luego adentro la pregunta. Yo el año pasado tuve la licencia de la terraza favorable, disfruté de la actividad. Creo que no hay ningún problema, por lo menos eso es lo que mi expediente refleja. Cuando fui a renovar la terraza no se me renovó. Debido a la insistencia de que esa terraza no iba a poder ser este año, me pasé a la otra parte, ya que mi local da dos calles. Y ahora pues se me da la licencia, pero no se me retira una papelera de un banco que tengo. La cuestión es que por unas cosas y otras estoy sin terraza, soy el único local de La Liana que no dispone de terraza y quería saber cuánto tiempo más voy a tener que esperar, si voy a poder trabajar y si voy a poder tener lo que todo el mundo tiene, que son 4 mesas para poder trabajar, no pido otra cosa, y que llevo desde el mes de diciembre con negaciones y sin una solución, y que ya pues es un poco desesperante. Vamos a ver, yo desconocía que todavía usted tenía la papelera ahí. Le prometo que lo solucionamos rápidamente. Muchas gracias. Vale. ¿Alguna pregunta más? ¿Alguna pregunta más? Sí. Hola, soy Miguel Ángel Montañez. Sobre el comentario que hacía de la Asociación Salamandra, no sé si fue en el pleno anterior o qué, se hablaba sobre alguna irregularidad. A mí me agradaría saber si se está complint el plec de condicions. Hi ha unes condicions econòmiques i unes condicions també de contratació del personal, si s'està complint el plec de condicions i si el personal que està treballant en l'associació, que ningú discutim, que és una associació molt benèfica per a la població, pues, està complint en aquest plec, tant econòmic com en la seguretat social i això. Suposo que això se pot informar al públic en general. Per evitar situacions com el que va passar l'altre dia a José María, en que va tenir el problema i s'ha de canviar sobre la marxa. Després una altra pregunta. A nivell municipal tenim 5 restaurants que són propietaris del municipi i n'hi ha dos que estan costant per lo mateix. Bueno, des de fora, jo com a espectador, com a veí, veig que no s'estan jugant. M'agradaria saber siguen que pateixen a simple vista, que siguen els millors situats i millor facilitat per això, quin és el problema que estem tenint per poder arrendar
el centro sociocultural, el restaurante y lo que es de siete notas, ¿no? Una altra pregunta seria sobre l'assumpte de les eleccions. La gent a nivell popular diria, bueno, pues ara aquesta segona votació de juny podríem estalviar-se gastos i una de les formes seria llevar el mailing i que envien els partits polítics, aunque jo sé que els partits polítics donen una argumentació de que aquest mailing ajuda a que el veí vagi a votar, per tant, si llevarem el mailing baixaria el nivell de participació. Però, claro, això el que representa és que els veïns, a l'hora d'anar a votar, si no dus la papeleta en la butxaca, pues te sents un poc cohibit. Jo, per ficar l'exemple, diré que si anem a votar, si a qualsevol de vostès li toca en l'escola d'adults, pues això és una pista de ball i podem votar a molta distància. Si fórem unes votacions sindicals, així està el company diria, el reglament diu que la taula de les papeletes estarà el més junt possible de la taula de les votacions. Entonces, si te toca votar en el llarg del jubilat, resulta que ahí tens la taula en el de 20 papeletes de les 20 grups que se presenten, la taula del president i secretaris i tota la gent d'intervenció, i això ocorreix que al final el veí que va votar a aquesta taula al llarg del jubilat se sent un poc, pensa jo, se sent un poc cohibit a l'hora d'elegir entre les 20 candidatures. I per això ve la millor la postura i s'ha de dir, si duc el vot de casa, vaig més còmode, independent de que això represente, segons el valor, 50 milions de diferència. Una altra persona que m'agradaria comentar seria sobre lo del centre sociocultural. Jo he escoltat aquests dies i el record s'ha salvat dient que la Liana agarra la capçalera com a alcalde de cultura. Això és el primer que dic que sí, hi ha suficient talent per aconseguir això. Però comparativament jo veig que altres pobles, com pugues arribar a Roig o Llíria, mos guanyen en instal·lacions. Llavors la meva pregunta, jo quan parlo amb gent del CEL, que no està així present, sinó me diuen, el nostre centre sociocultural, el millor que podíem fer és volar-lo, dit així en plan bèstia, volar-lo i després tornar-lo a fer de nou. Jo no soc tan extremista, però sí que m'agradaria preguntar si aquestes deficiències que estem tenint nosaltres en l'edifici, en el centre sociocultural, si tenim un plan de millores per anar millorant-lo i aconseguir que la gent el disfruti millor. Gràcies, anem ara contestant el tema de la Salamandra. Sí, bueno, la primera pregunta con el tema de Salamandra, sí que esos aspectos que no eran conformes al principio hacían referencia a informes de Secretaría y de Intervención del curso anterior. De este curso escolar todavía no tenemos esos informes, sí que me han comentado que se han ido subsanando, pero claro, hasta que no tengan un informe no puedo dar ninguna respuesta definitiva. Perdón, ¿tomáis en cuenta que junio vamos a responder y luego preguntar? La segunda pregunta era sobre el tema de SBARS. ¿Qué ha pasado en SBARS? Es más que la referencia supongo que están en el bar de centro cultural y el bar del mercado, que están en dos tancats. En els dos casos, els dos concursos públics que ens veig han quedat deserts, un perquè el del centre sociocultural no es va presentar ningú i l'altre perquè ningú dels que va presentar complien els requisits que se li demanaven. En aquest moment estan els dos per a tornar a la licitació o per a estudiar altres alternatives d'altres activitats que se poguessin fer aquí. Perquè el del centre sociocultural que no es va presentar ningú s'entén que és que ningú tenia interès en gestionar aquest bar. Llavors estem plantejant-se altres alternatives que si se poden portar endavant, vos les contarem per a que les conegueu tots. I en quant al bar del mercat, el més probable és que tornem a treure una nova licitació per a poder tornar a treure a concurs. Eleccions, de Mercès? Sí, bueno, el tema de les eleccions, de lo que ha comentat el Meli, no són unes eleccions locals i es fan a nivell de partit general, no es fan des de la població. Per tant, no podem dir que anem a reduir perquè des d'ací no s'ha beneficis res per part de cap partit polític. Esperem i entenem que se va, perquè jo crec que entenem tots que la idea és no estar fent ningú gast innecessari ni del que pugui ser, però no és algo que es passa des de a nivell de partit polítics locals. I respecte de l'altre que dius, normalment el que s'atén sempre és a la normativa electoral en el que se pugui complir perquè la gent tingui la màxima intimitat possible. Però ja dic que el mailing no es fa des de així, des dels partits polítics de la Diana, en ningú cas, no s'atén. Y
respecte al Centre Sociocultural, pues, estic d'acord amb tu, segurament no tenim el principal, però també hi haurà pobles que tindran menys que el nostre. Per tant, evidentment, hem de gastar-nos diners. El que no podem fer són crear l'edifici fa molts anys i no gastar-se diners en el seu manteniment. I és una de les coses que en els pressupostos per a l'any que ve intentarem que hi hagi alguna de manteniment. Gràcies. Més preguntes? Vostè què li ha preguntat? Volia preguntar, en relació amb el que ha dit que Salamandra, som mil alumnes, entonces quería decir que y nos enteraremos con tiempo para saber a qué atenernos en la matriculación de septiembre. No tenemos mucho tiempo tampoco de acción, puesto que vienen ahora las vacaciones y todo eso. Sí, claro, por supuesto. Y sí que quería decir también que, igual que entiendo toda la inquietud que tenéis los alumnos, los profesores y todas las personas que estáis incluidas en este proyecto, pero que igual que han venido vecinos y vecinas a preguntarme, mi puerta está abierta para cualquier consulta que queráis que nos extendamos con este tema, que no sé el sitio de extendernos, pues vamos a toda vuestra total disposición para contestar a todas vuestras dudas. ¿Alguna pregunta más? ¿Alguna pregunta más? ¿Acabem? Sí, yo solo es una coseta, sense ànim de discussió ni res, perquè les coses estan molt tranquil·les ara, la qual cosa no agraeix. L'altre dia, per la senyora García Corral, que se nos va dir que des de... que el Partit Popular no li arribaven les comunicacions, les invitacions per als actes que s'organitzaven des de l'Ajuntament. Jo tinc així 50 correus que s'han enviat i que d'alguna forma justifiquen que sí que s'ha enviat, és a dir, que no sé per què, si se rep o no se rep, no ho sé, però que s'envien des d'ací, ací hi ha 50 invitacions. I ho dic, torna a dir, sense ànim de fer-ho, no m'han arribat. Gràcies. Moltes gràcies a tots, bona vesprada.